A finals del 2013, la família Mayoral posava punt i final als 8 anys del Museu de Joguets i Autòmats de Verdú per iniciar un nou projecte que s'ha presentat aquesta tarda, Miró a taula, un maridatge entre art i gastronomia en col·laboració amb fogons de Forès. Joan Miró esdevé l'eix vertebrador d'aquesta experiència. Una trentena d'obres gràfiques seves dialoguen i conviuen amb l'obra d'artistes de màxim prestigi internacional com Picasso, Dalí, Calder, Tàpies, entre d'altres. Però teníem la sensació que volíem començar un projecte nou, que teníem ganes de crear una nova aventura, que al final també la vida són reptes, són etapes, i creiem que quina millor idea podíem fer que allò que més ens apassionava, que és l'art i la cultura. La cultura la mantenim, el que sí que incorporem és l'art. L'art, la cuina, i la cuina que també ens apassiona, i en aquest cas vam anar a buscar un dels referents que tenim al territori, que és la Cabra, que segur que tots hi heu anat, a Tàrrega, que té un bon èxit. Per crear notícia, tant siguin amb els canvis de plats que puguin haver-hi al llarg de tots aquests dies que estarà obert, i si facin eventos, com obres que aniran entrant, com ens han assegurat la família Mayoral, que es faran vindre de l'altra punta de món, si convé, però es podran vindre a veure aquí no. Llavors, crec que és una passada. Vam organitzar-ho finalment en 5 àmbits. En aquests 5 àmbits que estan distribuïts al llarg de les 3 plantes de l'exposició, sempre tenim Miró. Miró, com dèiem, no és la columna. Però llavors Miró va dialogant amb l'obra d'altres artistes. Artistes que van ser contemporanis a Miró, la majoria d'ells, o artistes en els quals ell va exercir una influència important, com per exemple Miquel Barceló, o altres artistes contemporanis com tenim el Plens aquí, que ens acompanyen. El guia de l'experiència ajuda a degustar cadascuna de les obres gràfiques, pintures, ceràmiques, escultures exposades, oferint explicacions i anècdotes per descobrir, entendre i apreciar l'obra dels autors i la relació entre ells. Paral·lelament a la degustació artística, n'hi ha una segona de gastronòmica, on s'ofereix a cadascuna de les plantes un tast de diferents tapes inspirades en l'origen dels artistes o la seva trajectòria vital. Finalment, una gran taula acull a tots els comensals per compartir tots junts fent tertúlia, el segon plat i els postres.